Quan vaig començar les pràctiques em van explicar que estaria donant suport al projecte d'inserció i orientació laboral. Un lloc on tingui la possibilitat de proposar, d'aportar, vull dir, perquè és un aprenentatge mutu, és algo que les dues parts guanyem. M'he sentit superrecolzat, explicant-me coses si necessitava alguna cosa. Anem adaptant dia a dia les nostres tasques i funcions segons el que ens anem trobant. He après moltes coses amb el tracte amb ells. També a impartir alguna formació, comunicar-me millor en públic. Els últims casos que hem tingut ha estat molt interessant aquesta figura i això ens ha aportat molt. Jo crec que tothom que vingui es trobarà el mateix. Un grup de persones que t'acullen molt bé, que t'abracen i que t'acompanyen en el procés de les pràctiques.